Hola, som la classe quarta, la classe Bob Esponja, i hem treballat el projecte de Pablo Picasso. Hem analitzat alguns quadres d'ell, seguint les següents pautes. 1. Tema. 2. Figures. 3. Formes i volums. 4. Perspectives. 5. Composició. 6. Colors. 7. Llums i ombres. 8. Tècnica. 9. Opinió personal. A continuació els meus companys us ho explicaran. Als llamps hem analitzat aquest quadre, el Guernica, de l'època cubista. El tema és històric, tracta de la guerra i del bombardeig a Guernica. Les figures són humanes i animals, són a una casa. Les cares tenen una terrible expressió de dolor, no són reals, són de l'any 1937 i són pobres. Formes i volums. Estan deformats i no són reals. Les figures estan delimitades i no es difuminen. Va fer servir formes geomètriques per representar les figures. Perspectiva. El quadre no té molta profunditat. Les figures no van de més gran a més petites. Totes són iguals i els colors no són alegres. Composició. Les he distribuït per tot l'espai. Han parat moltes línies corbes i figures geomètriques. Els colors més predominants del quadre són el negre i el blanc. Els colors són molt oscurs, són bastant tristos. Hi ha pocs colors, només negre i blanc. Llums i ombres. Les figures no estan il·luminades per igual. La llum és artificial. És la nit, potser feia boira. Les ombres no estan molt marcades, tècnica. El quadre està fet amb aquarel·les. És de l'època cubista. Opinió personal. Picasso va protestar per la guerra i va fer molt bé en protestar per totes aquestes persones. Ens ha agradat el quadre i les figures perquè són divertides. Hem descobert que aquest quadre ens comunica alguna cosa, i és què va passar a la guerra i tot el que va patir la gent.